això, hi havia 4 places que s'havien d'ocupar pels Jocs Olímpics de Joves i hi ha els 4 esportistes que representaran, en aquest cas, que aniran als Jocs Olímpics. Són 4 esportistes que provenen dels clubs catalans i que han passat en el Centre de Tecnificació de Catalunya. I el conjunt de la feina entre el que es fa en les entitats, el que podem fer en el Centre de Tecnificació i també el que fan amb altres tècnics quan estan amb altres joves andalusos, bascos, això ha portat a fer un treball que els ha facilitat poder-los classificar per aquestes 4 places. Nosaltres, com a tècnics dintre del Centre de Tecnificació de Catalunya, el que fem és desenvolupar tots els joves en tots els aspectes físics, diguéssim, d'entrenaments, a nivell tècnic com a nivell també de seguretat en muntanya per el que comporta la nostra disciplina de l'esquí de muntanya. El centre és un grup d'esportistes, en aquest cas tenim 19 esportistes d'arreu de Catalunya. Intentem treballar de forma combinada també amb els clubs d'esquí i el que fem són trobades de forma quinzenal on fem sortides d'esquí de muntanya en tots els àmbits de l'esport i intentem anar-los tecnificar i anar-los desenvolupant en aquest sentit cap a la competició i cap a l'alt rendiment.